Ei, què passa? Què tal? Com esteu? Mira, anem a fer una nova partideta un minut, d'acord? A veure amb qui ens toca jugar. Un minut, perquè no hi hagi excuses per no veure escacs. Estem per sota de 2.000, això és que l'altre dia no ens va anar massa bé. Contra 1957, Jack Bravo, que se les està pensant, se les està pensant massa a l'inici de 3, C3. Bueno, és molt sòlid, no? Aquestes estructures que està muntant amb els peons, molt sòlid, també és flexible, podrà avançar els peons o aquest quan li vingui de gust. Mira, ja ho ha fet, capturem aquí, capturem allà, ara tenim una bona casella pels nostres cavalls i ara podem capturar aquí, cavall par, dama par i alfil C5 i hem guanyat peça. Acabem de guanyar la dama, no calia que fes aquest últim dama par, però ja està, ja estem aquí. Ara, aleshores, què fem aquí? Toquem aquest alfil, si s'aparta, espera que es deixa el mat, Si s'aparta, es deixa el mat, a G2, depèn de si s'aparta a F3, no, oi? Però ja ho veieu que estem aquí amenaçant-ho tot des d'un bon inici. I ara aquest escac, tal, i capturem aquí, no? S'ha deixat el tema. O sigui que estem guanyant moltes peces pel camí i acaba d'abandonar. Bona partida. Espero que us hagi agradat. Fins la propera.